Hola, sóc Josep Garcia, seré el vostre professor de francès en aquest curs i ara us comentaré una mica aquesta plataforma i us comentaré el sistema d'avaluació. Veieu que hi ha com tres pestanyes, una pantalla central, una pestanya aquí a un costat que es pot treure, aquesta també es pot treure. Això seria l'índex, que seria una mica això d'aquí, l'índex, i aquí tindrien doncs temes de consulta i tindrien, a més, això és important que ho tinguem present perquè és la barra de progrés del curs i de les activitats que es vagin obrint. Important que primer de tot accepteu els compromisos perquè si no trobareu aquí que tindreu un cadenat i que no podreu obrir tot això fins que no accepteu el compromís del curs. Una vegada que hàgiu acceptat el compromís, important que entreu a la guide de titre i també al tabló de professeur perquè aquí s'us aniran penjant indicacions i notícies importants. Vosaltres veureu que teniu 5 entregues per fer, 5 entregues. Cada entrega s'obrirà en un moment determinat. De fet, aquesta ja està oberta, podríem donar-li, i le info A. I aleshores, aquí teniu, tot el material per treballar i tot el que s'ha d'anar fent en aquesta entrega. En la guide de titre us comenta tota la simbologia de tot això. Us comenta tota la simbologia. Anem enrere. Aquesta, si li dono, veureu que encara no està oberta, encara no està disponible per vosaltres. S'obrirà en el moment en què aquesta altra, aquesta primera, es tanqui. Hi haurà un dia que es tancarà, per aquell dia vosaltres ja heu de tenir feta les tasques que s'us encomanen en aquesta entrega, en aquest bloc. Anem a le tableau du professeur perquè hi ha una cosa que m'interessa que és el sistema d'avaluació. El sistema d'avaluació que el comentarem. El sistema d'avaluació és molt senzill, hi ha un barem en el qual es fa una nota mitjana resultat de les activitats que s'han fet, que tenen un barem del 60%, i la nota de la prova final, que té un barem del 40%. Hem de dir que per poder fer aquesta nota mitjana, la prova ha de tenir una puntuació de 3,5 o superior, com a mínim 3,5. Si no, no podem fer la mitjana, no farem la mitjana. El que farem serà posar la nota de la prova final. Per aprovar, evidentment, s'ha de tenir com a mínim un 5, de 5 cap amunt. Important, en aquesta convocatòria ordinària, vosaltres teniu 5 blocs, solament us presentareu a 4 blocs. Per què? Perquè us doni temps a estudiar. Es considera que el 5è bloc no us donarà temps perquè l'estareu fent segurament quan s'estiguin desenvolupant les proves, aleshores es considera que no teniu temps i no us entrarà. Això no vol dir que no el feu el bloc. El bloc s'ha de fer, perquè compta per fer la mitjana, aquest bloc. O sigui, el bloc s'ha d'acabar i entregar, el 5è bloc. L'única cosa que no entra a l'examen. Aleshores venen les recuperacions. La recuperació és per a tots aquells alumnes que s'hagin presentat la prova final de la convocatòria ordinària i no l'hagin superat. Aleshores es poden presentar a la recuperació. La recuperació té les mateixes normes que l'ordinària, o sigui, es fa la mitjana de les activitats amb la prova, comptant les activitats el 60% i la prova el 40%.
També s'ha de dir que per poder fer la mitjana, si no es pot fer la mitjana, s'ha de tenir a la prova un 3,5 o més. Com a mínim un 3,5. Si no, una altra vegada serà la nota de la prova. Aquí què canvia? Canvia una cosa, i és que en l'ordinària entren 4 entregues. La cinquena no entra, però s'ha de fer. A la recuperació entren les 5 entregues. O sigui que en l'examen hi haurà qüestions sobre la cinquena entrega. I per fi tenim l'extraordinària, per tota aquella gent que malauradament no hagi pogut superar ni l'ordinària ni la recuperació. Doncs l'extraordinària tenim que es poden presentar tots aquells alumnes que no hagin superat la recuperació. I també poden presentar-se aquells que no s'hagin presentat a la recuperació. Es poden presentar els que no l'hagin superat i els que no s'hagin presentat. Aquí hi ha una variació, i és que per fer la mitjana les activitats compten un 40%, la ponderació és un 40%, i la prova és un 60%. Però també hi ha un avantatge, i és que si es suspèn la mitjana, però s'aprova amb un 5, aprovar és un 5, s'aprova la prova, o sigui, la nota de la prova dona aprovat, però en fer la mitjana es suspèn, doncs la matèria queda aprovada amb un 5 com a nota màxima. Us recordem que com que aquesta matèria consta de 2 blocs, per aprovar, o sigui, de 2 nivells, perdó, per aprovar aquest nivell segon s'ha de tenir aprovat el nivell 1. O sigui, per aprovar el nivell 2 és imprescindible haver aprovat el nivell 1. Desitjar-vos molta sort, donar-vos les gràcies per haver escoltat aquest vídeo, encoratjar-vos a que treballeu i estudieu, si feu un treball diari, no heu de patir perquè aprovareu segurament, però heu de fer un treball diari, no podeu defallir. I ser constants, és important la constància i el treball diari. I seguir les indicacions dels profes. I sobretot tenir molta curiositat i no quedar-vos en cap dubte. Qualsevol dubte que tingueu, pregunteu-la perquè us la respondrem. O sigui que no tingueu por a preguntar. Molta sort, moltes gràcies i continuem en contacte.